No és res més que una ratlla sobre un paper, un invent dels humans contra els humans, un no-res, que ens separa inútilment, com si no foren germans, tots iguals, en el que aquell món habitem. Perquè era verda i encara pot ser verda, perquè és la veu dels mots que l'estimaren, perquè era una i encara pot ser una, perquè és cançó d'un mar sense memòria, perquè era clara i neta i no s'havia dit paraules de parla estrangera, perquè és batec a les boles incendiàries, perquè era nostra i encara pot ser nostra, perquè és un cor que agonitza entre cadenes, perquè era blat i gavina en el matí, perquè es volen morir com si fos núvol, perquè encara naix fills amb l'alegria de saber-se-la la pell i la batalla. Què passa que ara el riu ja no es riu? La pluja no plou i el sol no somriu. Què passa que ara l'hivern sembla estiu? La flor no fa olor, el dolcell no té niu. Doncs passa que ara ningú ja no viu seguint la raó, sinó l'or rei altiu. La llum perquè el sol l'encén. Quan se'n va a dormir, mor de cansament. En la negra nit, fanal d'argent, il·lumina el món pegada del cel. Redona i ben plena, minvant i creixent. Si no fos per ella, quan tot s'oscureix, ni vores podríem les puntes dels peus i tropeçaríem cada dos per Cada dia és un nou dia, diferent i singular, de cap a peus nou de trinca, tot ell per estrenar. D'ahir a ahir moria, i ja mai més tornarà. Que demà vinga o no vinga, el demà ningú ho sap. I si ve, serà un nou dia, amb distints ulls i altre nas. Hi ha amb una boca distinta i un diferent caminar. Cada dia és un nou dia, tot ell únic i especial. Jo sóc aquell que ja no és qui això escrivia. Ara fa res. Sóc ara un altre que tampoc és ja qui pensava, que ja no era aquell que dia, i l'ús solemne que ja sóc aquell. Qui serà el que pose el punt final a este poema? Serà el que serà. Bufa el vent de ponent, bufa el vent de llevant. Si de ponent calor, si de llevant plourà. Jo vull que bufe, mare, sempre el vent de llevant, que la calor m'ofega, no em deixa respirar, asseca rius i fonts, mata arbres i camps. Jo vull que ploga, mare, que estic assedegrat. Bufa el vent de ponent, bufa el vent de llevant. Si de ponent calor, si de llevant plourà. No se sap, mai no se sap, quan comences el camí, per a on el camí he durar, si per desert o vora mar, si per paisatges benignes o a través del pedregar. Mai no se sap. L'únic cert és que quan acabes tard o d'hora, no serà qui l'acabe, ja el mateix que aquell que el va començar. No el veus però el sents, primer per la oïda, després en la pell. S'allunya i ja torna el molt punyeter, primer el zum, la picor després. Qui et veja dirà que sembles botxet, tu vinga a pegar-te i ell feliç i content, xuclante, fins que no pot més.
Cada dia s'alça el dia i amb el dia l'esperança, i amb l'esperança la vida, amb un somriure de nata, per fer front amb valentia en saviesa pura i alta, a la tristesa enemiga, al dolor que tot ho apaga. Cada dia s'alça el dia, cada dia l'esperança. Mantingam-la sempre viva en el cor i en la mirada. Si el món fos de xocolata, ja me l'hauria menjat, sense deixar riu ni platja, ni muntanya ni ciutat. Més que l'or i que la plata, que dormir i estiuejar, m'agrada la xocolata, siga en pastís o en gelat. Feta a bombó o en la tassa, ben calenta, amb pa sucat. Al matí i a la vesprada, per dinar i per sopar. Si el món fos de xocolata, el tindria fa temps ja senceret dins de la panxa, tot i que em pegara mal. Puja al terrat que sona la una, puja al terrat que ja són les dos, puja al terrat menjant-te una pruna, puja al terrat menjant-te un meló, que avui té la lluna més fam que garró.